Molt bona vesprada. Jo soc Dominic Keown, el catedràtic d'Estudis Catalans de la Universitat de Cambridge, i volia comentar-vos avui un dels meus poemaris favorits, que és precisament el Llibre de Meravelles del poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Primer de tot, una cosa que ens crida l'atenció des de l'inici és el títol del llibre. Segons el Diccionari de la Literatura Catalana, aquesta obra original de Ramon Llull consta de 10 parts, on parla de Déu, del cel, dels elements, de les plantes, dels metalls, dels animals, de l'home, del paradís i de l'infern. Altrament dit, és una visió de la vida en la seva totalitat, des dels aspectes més importants i transcendents, com seria el paradís, el cel, l'infern, etc., fins a les coses de menor importància, com podrien ser la vida de les plantes, dels metalls, etc. Des d'aquesta perspectiva podem veure clarament la incidència amb la reflexió lírica que fa el nostre poeta de cara a la vida valenciana de la postguerra. El nostre autor, segons l'Enciclopèdia Catalana, descriu a la seva manera aspectes de la vida quotidiana de l'època, amb temes com l'amor, la mort, la violència, la repressió o la misèria dels anys de la postguerra espanyola. Per tant, trobem la mateixa temàtica en la versió d'Estellés que caracteritza l'original de Ramon Llull. Un contrast entre les minúcies de cada dia i els temes de més envergadura transcendent o ètica. En el cas de Llull seria l'infern i el paradís, però Estellés concentra la seva atenció més aviat en la resolució del problema de la consciència nacional del poble valencià. El poemari, doncs, és una anàlisi dels problemes, misteris, antagonismes i enigmes, que podríem dir d'una altra forma meravelles, al si de la societat valenciana dels anys 40. I la paulatina resolució d'aquests enigmes prendrà la forma d'un viatge, motiu clau de la col·lecció, que va convertint-se en un viatge de descobriment o d'autodescobriment. Com deia, el punt de partença serà la condició dels valencians durant la postguerra. I la duresa vital queda reflectida en l'austeritat de l'expressió. Una dicció dura i austera, sense cap fioritura lírica. És una comunicació directa, planera, anava a dir antipoètica, que queda exemplificada per alguns versos claus. I no fa falta citar tot el poema, solament algun vers aïllat que resumeix així la desesperació de la situació. Ho vàrem perdre tot, comprèn, durant la guerra. S'acabava la guerra, qui sap què passaria? La por, més por, la por altra vegada. Les famílies de dol per a tota la vida. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs i podríem continuar reiterant la mateixa desolació en el si de tots aquests versos. Aquesta època, per tant, no tenia eixida. I la metàfora del viatge sense meta recalca l'experiència. És un viatge que no va a cap part.
Altrament dit, és un vagabundeig sense arribada. El viatge d'aquesta classe és una constant en la literatura. Podem pensar, per exemple, en l'Odissea, quan Ulisses, el protagonista, triga més de 20 anys en tornar a casa. Trobem referències a altres odissees similars. L'Eneida, per exemple, la llarga marxa de Mao Zedong després de la Guerra Civil a la Xina, i la falta de lògica del trajecte queda evidenciada en un vers clar: inútilment recorre València. I este recorregut inútil queda assenyalat i recalcat també per la visió parcial de la ciutat. Mai no veiem la ciutat de València com un cos integral i coherent. La nostra visió sempre és parcial, dividit. Són 4 carrers aquí o allà, al riu, algun tram del riu, alguna fira, en alguna localitat específica. Mai no veiem la ciutat com a una unitat, cosa que, és clar, subratlla la falta de coherència i de lògica de l'existència de la postguerra. I el poema que més ressalta aquesta incongruència i desarticulació seria molt enigmàtic, Cos mortal. Aquesta barreja de noms de carrers completament inconseqüents i incoherents exemplifica la complexitat, el laberint de la postguerra. Jo, per exemple, vaig intentar completar el viatge, l'itinerari que tenim en el Cos mortal, i ho vaig haver de deixar després de 10 dies perquè jo també recorria inútilment València. És impossible, doncs, trobar una lògica, un sentit en l'experiència de la postguerra. Crucialment, trobem una referència contrapuntual i per això aguda, que és la repetida referència als itineraris d'autobusos o de trens, de transport públic. Això, el transport públic, és una experiència comuna, és un trajecte determinat amb un itinerari que té unes parades determinades i una coherència, no?, en la seva ruta. Això no tenim en cap altra part del llibre i és com una destacada referència al contrast entre la coherència del transport públic i la incoherència de la vida de tots els ciutadans. La resolució d'aquest tema, curiosament, ens és assenyalada en la primera i l'última secció del llibre. Això és un altre enigma o meravella, si voleu, perquè normalment un llibre seria un fil coherent o tindria una coherència en el desenvolupament del seu guió, que podríem esperar arribar a una conclusió després d'haver passat per tots els trams de l'experiència. Però en aquest cas trobem una visió del poble valencià en la seva expressió coherent en la primera i l'última secció. Ahí podríem trobar un cert misticisme també, perquè la primera seria l'alfa i l'última l'omega, que eleva l'especulació a un nivell molt més espiritual.
En la primera secció tenim la visió d'un poble en marxa i ressona el dinamisme. Tot és coherència. Bàsicament el que faltava en la secció central aquí queda arreglat completament. Un poble en marxa, dinàmic, coherent, una experiència ressaltada pel ritme, sobretot, la repetició, trobem una plenitud dinàmica d'una experiència compartida a nivell social. La repetició al sadollament és un bon indici d'una experiència completa, solidària. Estem parlant ara d'un poble en marxa, un poble amb una missió, una visió i una intenció. El poeta no és cap individu separat del seu col·lectiu. Ell forma part dels que pateixen, dels que treballen, dels que gemeguen. Viu completament en el si de la vida social del seu poble. En les seccions centrals ens trobem davant la por, la incertesa, la fam, la penúria, el dubte sobretot de la comunitat. En la primera secció i l'última hi trobem una determinació, una cohesió social i una direcció. La comunitat està ben orientada, marxa plegats. No hi ha individus. El poeta mateix no és cap individu si no forma part d'aquesta primera persona en plural que tipifica l'expressió. Els trets estilístics són molt bàsics. La repetició, la dicció, la tornada un entre tants ens dona un bon exemple d'aquesta magnífica, intensa i imparable primera persona de plural que és el poble valencià en marxa. Fet i fet, me recorda bastant els trucs dels cantants populars d'avui, que són els raperos. El rap, bàsicament, gasta els mateixos trets estilístics que gasta Estellés en aquesta secció. I, curiosament, tenim una aficionada del rap al nostre últim curs de català aquí a Cambridge i ens ha fet una versió tant en català com en anglès d'aquesta primera secció. A veure què hi penseu. Un entretants com esperen i callen, un entretants. Un entretants com esperen, treballen, un entretants. Un entretants com esperen, badallen, un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, gemeguen, un entretants. Un entretants com esperen, s'ofeguen, un entretants. Un entretants com esperen i preguen, un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, barallen, un entretants. Un entretants com esperen i tallen, un entretants. Un entretants com esperen i callen, un entretants. Un entretants. Ara, tornant a parlar de l'última secció, adopta una perspectiva molt més personal. Si el pròleg és empíric, compromès, dinàmic, col·lectiu i, sobretot, anònim, el to de l'epíleg és més aviat espiritual, elevat, intens, personal i transcendent. Així, el poeta arriba a adoptar la condició d'una mena de visionari de la seva comunitat. Ell assumirà la veu del poble,
Es nota el to gairebé de pregària. És una secció de salms, de cants religiosos, cantant el valor espiritual de la comunitat amb el poeta com a eix central de l'expressió d'aquesta comunitat. Això no és infreqüent en la poesia. Ho podem trobar, per exemple, en l'Antic Testament. Els jueus tenien els seus profetes, tenien els seus escriptors de salms. També els grecs tenien els seus oracles, els seus sacerdots suprems. Total, el que és curiós és després d'una primera secció on no hi ha el menor indici d'aquesta mena d'espiritualitat, aquí tenim una visió contrapuntual. El poeta és l'inspirat, és l'oracle del seu poble. I si en el cas de Llull era transcendència en termes de paradís i d'infern, o sigui, l'espiritualitat més ortodoxa i més clàssica, en Estellés arriba a ser molt més íntima, molt més pagana i molt més directa. La qüestió és com hem d'entendre aquesta divergència entre la incertesa i la falta de direcció del poble valencià durant la postguerra i aquesta nova recuperació d'una orientació nacional que Estellés ens invita a apreciar en la primera i l'última seccions del llibre. Doncs sabem, pels crítics que han estudiat el tema, que la data de redacció d'aquest poemari era de 1956 a 1958, amb una revisió general una dècada més tard. Ara, si mirem el context històric, sabem que en aquest moment Joan Fuster acabava de publicar en el 62 Nosaltres els valencians. Jo crec que, per tant, aquesta col·lecció reflecteix els grans canvis històrics del poble valencià de l'època, la recuperació de la seva identitat històrica, cultural i lingüística. I la coherència d'aquesta visió, sobretot en la seva articulació per part de Fuster, entona completament amb la divergència que ens fa veure, que ens fa apreciar Estellés, entre un poble dubtós, destrossat, poble gairebé perdut, per una banda, i per l'altra, un poble que ja està recuperant la seva coherència d'acord amb les seves arrels històriques.